És ara el torn del Premi a la millor iniciativa en l'administració local. Lliura el premi al diputat de Promoció Econòmica i DIRLAB de la Diputació de Girona, el senyor Josep Antoni Frías. Aquest és un premi que vol reconèixer l'administració pública de les comarques gironines que amb actuacions, projectes o iniciatives més ha contribuït en el desenvolupament de les TIC al servei de la ciutadania. Bé, bona nit a tothom, saludats tots. Cullo la teva proposta com a administració. Bé, aprofitar per dir-vos en qualsevol cas, felicitar-vos a ENTEC i Diari de Girona per aquests premis. Felicitar-vos també perquè avui fa 10 anys que els esteu fent, per tant, doble felicitació. Felicitar els que ja han estat guardonats i els que vindreu al darrere. I en qualsevol cas, aprofitar per dir-vos que des de la Diputació ens trobareu sempre al camí i al costat i que obrim convocatòria de nous ajuts. Per tant, a les empreses que tingueu propostes estarem encantats de rebre'ls, de valorar-los i de poder ajudar a tirar endavant projectes nous. I bé, Premi a la millor iniciativa en l'administració local. Els finalistes són Govern Obert, Ajuntament de Girona, Sistema d'Informació Geogràfica, Ajuntament de Vilablareix, Girona IN, Ajuntament de Girona, Vilablareix Televisió, Ajuntament de Vilablareix. Tenim aquí el sobre tancat. El guanyador és Vilablareix Televisió, Ajuntament de Vilablareix. Moltes felicitats. Bona nit a tothom. Primer de tot, un plaer estar aquí representant l'Ajuntament. No cal dir que des del nostre modest poble una de les línies de treball que tenim i amb moltes ganes i molta empenta és tot el que és tecnologia. Primer, per estar al costat de la gent, perquè si hi hagin les eines de comunicació, com abans es deia, comunicació amb l'administració, creiem que les noves tecnologies això ho permeten, tant comunicar cap a la gent com que la gent es comuniqui amb l'administració. I aquest projecte no deixa de ser això, una eina més de divulgació de tot el, en aquest cas és un recull d'activitats que es fan al municipi per dotar-lo d'aquest fons d'imatges i de vídeos que ens fa que tothom estigui comunicat a l'hora de... Perdó. Que poder difondre tota aquesta informació a tothom que la vulgui consultar i d'aquesta manera poder arribar a tothom amb aquestes eines que avui dia tothom disposa. Gràcies.